El reg durant les vacances. Com impedir que les plantes s'assequin? Quedar-se sense aigua és el perill més gran que afronten les teves plantes quan te'n vas de vacances. Si marxes molt de temps o la zona on vius és molt calorosa, el risc augmenta. Garantir-los el reg és essencial. En aquest vídeo t'explicarem com preparar el jardí i les plantes en test perquè quan tornis no ho trobis tot malmès. El mètode més fiable per assegurar l'aigua a les teves plantes és el reg automàtic, que funciona amb autonomia i de manera molt més eficient que el manual. Un sistema de reg automàtic consisteix bàsicament en un programador que obre i tanca el pas d'aigua segons una freqüència determinada i una xarxa de tubs. Si el reg és per degoteig, els tubs porten l'aigua fins als emissors al peu de les plantes. Si és per aspersió, fins als aspersors o difusors. Avui dia els sistemes de reg automàtic són molt més fàcils d'instal·lar i cada vegada més eficaços. Cada àrea del jardí i cada planta reben la ració necessària en el moment precís, estalviant així aigua, diners i temps. Programa el reg durant les primeres hores del matí o les últimes de la tarda per evitar pèrdues per l'evaporació o cremades per l'efecte lupa del sol sobre les gotes. Al jardí, revisa bé els aspersors i els difusors. Comprova un a un si emergeixen correctament i regen aigua sense dificultat. Fixa't també que les zones de reg se solapin les unes amb les altres perquè no quedin àrees sense regar. Si tens reg per degoteig al jardí o a la terrassa, revisa que els emissors no estiguin obstruïts. I també les abraçadores dels empalmaments perquè no es deixin anar si augmenta la pressió de l'aigua. Consells ràpids per a optimitzar el reg. Escarda les males herbes que competeixen amb les plantes per l'aigua i els nutrients. Cava escocells al peu d'arbres i d'arbustos perquè retinguin l'aigua. Acotxa amb escorça de pi per a mantenir la humitat. Retalla les flors pansides o músties i les fulles seques o groguenques. Sega la gespa just abans de marxar de vacances, però no la retallis més d'un terç de l'altura. Agrupa els testos on puguin beneficiar-se de més hores d'ombra. La vigília del dia que marxis, dona a les teves plantes una ració extra d'aigua.